Alumnes de 3 escoles de Mataró segueixen els passos que es van fer en una escola del barri del Remei de Vic per conèixer el passat i el present del lloc on viuen a través de l'art. Treballen algun aspecte del seu barri amb un artista local i el resultat l'exposen a Can Palauet fins a finals de maig. Ahir ho van fer els del barri de l'Havana. Inspirats en aquesta foto de principis del segle XX, en què es batejava una barca, els alumnes de quart curs de l'escola Montserrat Solà entren al seu vaixell a l'exposició. Han estat treballant durant 3 mesos sobre el seu barri, el de l'Havana, tutoritzats per l'artista mataronina Glòria Safontria. El vaixell vol simbolitzar el passat mariner del barri, amb un objectiu més ampli, que pretén que els nens coneguin el lloc on viuen. Una mirada al pas del temps i sentir com les transformacions tant a nivell físic com a nivell social dels nostres barris, de les nostres ciutats, són constants i canviants, però fer aquest apropament i teixir vincles entre els nens que havíem set de fa uns anys i els nens que viuen, juguen i van a les escoles del barri en aquests moments. Ara cal que els infants mateixos organitzin la seva part de l'exposició, una mostra que evoluciona amb la incorporació dels projectes de les diferents escoles que hi participen. En aquest cas ubiquen el vaixell a la façana marítima de Mataró i recreen els edificis que s'hi poden veure des del mar. Hem treballat tot sobre el barri de l'Havana, com era abans i com era ara, i també hem treballat els límits de l'Havana. Uns catalans anaven a Cuba i alguns es tornaven rics i es instal·laven en aquest barri. L'exposició acabarà mostrant els treballs de les 3 escoles mataronines que hi han participat, conjuntament amb el dels alumnes del barri del Remei de Vic, on va néixer el projecte. Una proposta que vol lligar art, educació i territori.